Seguim amb restriccions d'aforament i no volíem deixar ningú fora. Som més de 30 equips i una gran escola de bàsquet. Per això us presentem la nova temporada 2021-2022 des d'aquí. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. Farem amigues i ens ho passarem molt bé. Aprendrem molt i gaudirem del bàsquet. Treballarem cada entrenament amb la màxima intensitat i serem un equip dins i fora la pista. Us garantim que ens esforçarem al màxim per competir tots els partits fins al final. Us esperem a les Comes. Molt bona temporada 2021-2022. Visca el Club Bàsquet Igualada.